Hola, sóc en Cesc Freixes i volia ensenyar-vos un detall de la meva funda de la guitarra amb l'excusa del micromecenatge per fer possible el llibre Difon la idea, la memòria gràfica de l'independentisme, de l'esquerra independentista, a través de les enganxines i dels adhesius. Volia contribuir a aquesta campanya doncs, explicant-vos una miqueta el que m'acompanya a mi sempre en els meus dies de concerts, que és aquesta guitarra o aquesta funda de guitarra que ve carregada plena de ben carregada i ben plena d'adhesius. En trobem molts que són pròpiament de l'esquerra independentista, com aquest, no?, de la CUP, n'hi ha algun d'Endavant, n'hi ha algun també d'Arran, del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, més de la CUP. Hi ha, diguéssim, moltes enganxines que formen part del que és orgànicament l'esquerra independentista, i després n'hi ha algunes altres que són més genèriques, no?, més de l'esquerra anticapitalista, per donar la benvinguda als refugiats i en contra de la xenofòbia, en contra de l'estigmatització dels processos migratoris, en contra del racisme, a favor de les lluites antifeixistes, de la lluita també feminista. Després també n'hi ha alguns altres que són directament relacionats amb grups musicals o grups de música de casa nostra. Estem pel bar, Every Night, també en tinc del Diluvi. Bé, hi ha una miqueta també d'algunes empreses o d'algunes cooperatives de venda de roba, com poden ser VF, o també de Partisano, que en tinc bastantes, no?, com aquesta d'acció antifeixista. N'hi ha alguna altra també per aquí, alguna de la genèrica llibertat de presos polítics. Bé, és aquesta una mica la meva funda de guitarra, i d'alguna manera amb mi sempre hi viatja aquesta part gràfica, no?, aquest imaginari col·lectiu que tenim l'esquerra i les esquerres anticapitalistes i l'esquerra independentista a través dels adhesius. Salut i a fer-ho possible. Difon la idea.